Alguns periodistes de beisbol utilitzaven la paraula jazz per referir-se a un llançament imprevisible i difícil de batre. Alhora, en certs clubs de música es tocava un nou estil improvisat i difícil d'entendre. Va ser casualitat que li acabessin dient música jazz? Ningú sap exactament qui va donar nom al jazz, però sí qui el manteniu. Volldam Festival de Jazz de Barcelona. Volldam, doble malta.